Cap a les 10 és una gramàtica fluvial, és una exposició, és la, diguéssim, la meva primera exposició quan aterro com a directora del bòlid, i em serveix com a carta de presentació de principis, com una espècie de declaració d'intencions, a partir de mirar el territori amb una certa honestedat i mirar què hi ha de per si en el territori que es pugui sintetitzar en una exposició. I parteixo del riu, que és una cosa que molt pròpia de Girona, que és una ciutat atravessada per quatre rius i, per tant, tota la fluvialitat, tota la cultura fluvial no li és gens aliena. I em pregunto si d'aquest riu en podem extreure una sèrie de metàfores, és a dir, si podem sortir de la literalitat del riu i treballar a partir dels seus gestos, és a dir, tot el que la seva naturalesa promou, que seria llavors la idea de naixement, la idea de curs a deriva, la idea de fluïdesa, la idea de sedimentació, la idea d'invasió, la idea d'inundació i la idea de desembocadura. I a partir d'aquests diferents conceptes, com diguéssim, aproximar-nos a autors que han treballat molt profundament la relació obra-naturalesa. Aquesta idea de treballar amb els conceptes és interessant perquè, per exemple, ara s'ha posat a sonar música de l'escola de música que tenim aquí a sobre, i això ens indica que vivim en una realitat que forma part d'un curs molt més ample que el de la nostra mera individualitat. Llavors hem de saber respondre a aquesta connectivitat o aquest curs fluvial, aquest curs material de les coses. Llavors, coses que m'interessava treballar a partir d'aquests conceptes eren, per exemple, la idea de temps reversible, és a dir, cap a les déus és un impossible. La déu és la font, diguéssim, primigènia a partir de la qual s'origina el riu, però tornar a les fonts és pràcticament impossible. I per això mateix diria que no deixem mai de fer-ho, no? Sempre busquem tornar aquests orígens, aquests principis, aquestes fonts que ens constitueixen i que a mesura que anem vivint queden una mica esborrades. Tampoc és una aproximació mítica, eh? No es tracta de mitificar les fonts, sinó de què passa quan mirem en profunditat al nostre voltant i una mica enrere. Per això molts dels autors treballen amb aquesta idea de temps reversible. Hi ha una cosa molt interessant del riu, que és que no cessa mai, és a dir, mai s'atura, no para de brollar, i per tant la sedimentació és una de les seves característiques, i amb la sedimentació apareixen sorpreses, no? Quan què sé jo, amb el Glòria, per exemple, van emergir del riu moltes coses, entre elles la troballa d'una escultura d'en Jordi Mitjà, per posar un exemple, no? Després també és interessant, i això ens ho ensenya l'obra d'en Pere Noguera, que el riu articula el territori més enllà de la divisió administrativa del lloc o de l'administració burocràtica més arbitrària, més civilitzada, i en canvi el riu li dona una unitat per ser una unitat natural i fa que el que comença en una punta estigui relacionat amb tot allò que travessa, no? És una espècie de sintaxi. Si tu llances, és a partir de l'evidència, no?, fenomenològica, que llances una cosa i allò deriva fins a la desembocadura del riu, té conseqüències en tot el curs del riu. Llavors això ens porta a revisar la idea de causalitat, no?, de que els nostres gestos, tot el que fem en el nostre dia a dia, a nivell individual i col·lectiu, té aquestes conseqüències i forma part d'un curs pel qual hem de vetllar, no? I per tant ens dona una aproximació força ecològica i ecosòfica sobre el territori. A partir d'aquí vaig anar espigolant artistes. Alguns em servien per aprofundir en el concepte de cap a les déus, perquè de cop vaig pensar, ostres, hi ha unes altres déus que has de tenir en compte i que has de conèixer, que són les déus del context artístic gironí, és a dir, d'on venim a nivell artístic, i per això vaig incloure la figura de Pere Noguera, vaig incloure, que és de la Bisbal, eh? Però Pere Noguera, l'Enric Ancesa i en Josep Maria Oliveres. I llavors, d'aquí també que sigui una fisonomia molt masculina, perquè les nostres déus són eminentment masculines, les déus artístiques són masculines. I per què no també una mica les déus biogràfiques, no? els meus orígens biogràfics, perquè en certa manera aterrar en el bòlid ha estat també una mica tornar a casa. I per tant aquí també, per això dic que em servia com a declaració de principis a 360 graus, no?, per dir-ho així.
Cap a les Deus és d'alguna manera tornar aquests orígens gironins, és tornar als orígens de les Deus artístiques, però també és a les Deus d'alguna manera etnogràfiques. Per això hi ha uns elements que n'hi dic notes de peu de pàgina, que són imatges tretes del Centre de Recerca i Difusió de la Imatge i també de museus etnogràfics, com el Museu del Ter o el Museu de la Mediterrània, que complementen el relat dels artistes, que la majoria dels quals plantegen obres de nova producció. Llavors, aquest diàleg entre l'etnogràfic i l'artístic era una de les coses que m'interessava també forçar, perquè apareixen coses, bueno, es produeixen dislocaments. De cop allò etnogràfic esdevé al·legòric i de cop allò artístic agafa un pòsit i una densitat arqueològica que no tindria si no tingués aquesta nota de peu de pàgina. I per això el subtítol, una gramàtica fluvial, no? Perquè tu pots d'alguna manera anar fent aquest sistema de relacions, com un saltimbanqui, com un muntador o muntadora, com un espectador que, no es de, que intenta trobar-li el sentit a les coses que estan allà, doncs pots anar d'una peça a una altra buscant aquestes relacions subterrànies i dislocacions o translocacions que em semblen molt, molt interessants. I després, clar, l'estructura és com coherent en aquest sentit, que reprodueix aquests gestos del riu sobre els quals treballem, la idea d'això de naixement, la idea de curs o deriva, la idea de fluïdesa, sedimentació, desembocadura, aquests són els que hi ha a Pou-rodó, i després a la Rambla tenim inundació i invasió. Cal tenir en compte que hi ha molts tractats del segle XIX que expliquen sobre les inundacions a la ciutat de Girona, i les àrees més inundables, més fàcilment inundables, precisament són les dues Seus del Bòlit. També és força curiós, no? És la zona hi ha una part de la Rambla i després aquí a Sant Fèlix. Llavors també em semblava interessant aquesta relació. Bé, abans d'entrar en els artistes, he de dir que hi ha un llibre que m'ha servit, dos llibres en concret, que m'han servit de força d'influència, final 3. El primer és el llibre d'en Pere Jaume, Fonts líquides i fonts lignificades, que tot el llibre no deixa de desplegar una sola imatge, que és la de la font que brolla, i articular, no sé si són 150 pàgines, però tot el llibre gira, gira obsessivament, obstinadament al voltant d'aquesta imatge, i pensava, ostres, pots fer el mateix amb una exposició? Pots treballar a partir d'aquesta imatge i que cada artista la desplegui a la seva manera? M'interessava plantejar aquesta pregunta. Després, Gaston Bachelard, amb el llibre, ell té una tetralogia sobre els quatre elements de el foc, l'aigua, l'aire i l'aigua i la relació amb la imaginació creadora. Es treballa molt amb la imaginació de la matèria i la materialització de la imaginació, i és interessantíssim el llibre de l'aigua, és molt inspirador i recull algunes de reflexions que ja estan amb en Pere Jaume, per exemple, la relació entre el riu i el llenguatge, aquesta idea del fluir, del brollar, la pròpia onomatopeia, el discórrer, tenen moltes similituds. I després, tot i que sembli que no hi té a veure, però hi té a veure, Mercè Rodoreda, La mort i la primavera, que al final hi ha una espècie de banda sonora de fons, soroll de fons, que és el riu que travessa el poble per sota i que sembla que ho port, bueno, que la travessa i que sembla que el portarà a la destrucció o la seva desaparició, no? Com una amenaça permanent. Llavors també em semblava les cites que venen d'allà són molt potents, com ho és la Mercè Rodoreda i en especial la d'aquest llibre, no? Sobre les obres dels artistes, hi ha obra recuperada, per exemple, hi ha el mapa d'Espanya d'en Pere Noguera, hi ha les fotografies microscòpiques que va fer Josep Maria Oliveres, Arquitectures de l'aigua, sobre la molècula de l'aigua. Després hi ha... L'Enric Ansesa va fer un vídeo el 81 que es diu Autorretrat d'un riu, que he remuntat jo mateixa, és a dir, aquesta idea de temps reversible de vegades s'ha aplicat a les pròpies obres. Per posar-te tres exemples, no? L'Encesa, fan un vídeo que queda sense editar, ell m'explica què vol fer, és a dir, que filmen el riu perquè la imatge del reflex de l'aigua evoqui els moviments pictòrics de les avantguardes de finals del 19, principis del 20, i jo decideixo remuntar-lo perquè, sí, perquè aquesta idea es mostri d'una forma més ferma. O, per exemple, quant a temps reversible, l'Anna Dot, temps reversible, la idea de curs i deriva, l'Anna Dot està a Deixar-te córrer, està treballant sobre els drets dels rius,
i està treballant sobre la possibilitat de fer una proposta de llei perquè els rius del territori adquireixin drets com els tenen les persones humanes. O, per exemple, en Job Ramos, que té hores i hores i hores filmades d'una piscifactoria a la Moixina, a Olot, on es treballa per mantenir, diguéssim, el cranc de riu envers el cranc de riu americà, davant l'amenaça de la invasió, es treballa per la reinserció del cranc de riu, i és una obra infinita, és a dir, és impossible veure tot el que ha gravat i ell anirà modificant, diguéssim, el vídeo a mesura que duri l'exposició. Cada dia es veuran, no cada dia, però es anirà veient diferents muntatges per també una mica remetre aquesta idea de flux, de riu, d'evolució, etc. Després també és interessant, per exemple, la peça d'en Jordi. En Jordi Mitjà es va fer famós, va sortir a les portades dels diaris, perquè es va trobar una peça que en principi deia, ostres, remet a Bernini, i resulta que era una escultura que va fer per la Sala del Cel i que el Glòria va fer emergir, i llavors ell es preguntava sobre què té valor, què no té valor, des d'on es posa el valor de les coses, i treballar des d'aquesta sedimentació creativa i sorneguera, no? Perquè també allò que diuen ironies del destí, el destí de vegades et torna coses que no voldries tenir entre les mans. Llavors, treballa això i diu, doncs bé, anem a crear coses de valor, anem a recollir també pedres, anem a fer de picapedrers, recordem aquell Pic Olives que treballava les pedres a la vora del riu als anys 70 i anem a fer això, no? En quant a això del temps reversible, per exemple, la Laura Ginés va descobrir unes fotografies d'un parent seu, que eren unes fotografies d'uns capgrossos de Girona de l'any 61, que la riuada del 62 va destrossar. Llavors, ell el que ha fet ha estat treballar amb aquestes imatges, animar-les i donar-los vida, donar vida a aquests capgrossos que ja no, que no existeixen. O sigui, treballar des del folklore, des de la memòria biogràfica i trobar aquest encaix. A més a més, el parent aquest va patir un accident ferroviari que el va tenir 30 minuts en el riu Ter i va ser un esdeveniment que també el va marcar molt. Llavors està treballant amb totes aquestes capes que bueno, certifiquen al final allò que tota biografia no deixa de ser pura reconstrucció, no? O que la memòria és heterogènia i ens fem versions de les nostres pròpies vides, o que el documental i la ficció acaben sent la mateixa cosa, no? Una mica. Hi ha una peça recuperada, que és la d'en Jordi Isern, que és la travessia que va fer amb les pintures el 2012, que això també és interessant perquè venia de l'Associació d'Artistes Plàstics de Girona, que volien denunciar fa molts anys la falta d'espais expositius a Girona en quant al gènere de la pintura, i van dir, ostres, per què no ens posem al riu i passem les obres pel riu i tindrem visibilitat? Va quedar al marge aquesta idea, però l'Isern no se li va anar del cap i va decidir que ho faria ell. Llavors va fer una pintura en moviment, ho volia fer en barca, la barca no passava per l'Onyar, i el que va passar va ser que ell es va esdevenir la barca i va estar doncs arrossegant aquestes pintures, sotmetent-les una mica a la degradació del propi xoc material entre l'aigua del riu i les pròpies pintures, com si fossin quasi escultures, no? Còdols que es van modelant o obres, matèria que es va modelant en el pas del riu, i va fer aquesta travessia com a part de la seva intervenció. I en queda un vídeo que és el que hem inclòs a l'exposició. Hi ha una obra força especial i que ha estat costosa, que és un mapa col·laboratiu de les hortes de Santa Eugènia, que ha fet l'associació Mil Fulles. L'han fet amb la participació dels hortolans, de molta gent. Per tant, ha estat una espècie de reconstrucció del lloc a partir de la memòria d'aquesta gent. No ha estat fàcil la idea de construir un mapa que no sigui un mapa, és a dir, el mapa el que fa és fer una abstracció, una síntesi del que hi ha, i sovint acaba sent una mica arbitrari perquè prescindeix dels detalls i de les històries de vida. I era com podem relacionar les històries de vida amb una cartografia, que no deixa de ser això, una eina de síntesi i abstracció. I llavors han creat aquest mapa que tant es pot veure a l'exposició com en el punt d'informació te'l pots emportar i reconstruir tu amb el teu propi pas la ruta. Si no, nosaltres també activarem aquesta obra, la farem viva i farem la ruta per les hortes per veure com aquestes llegendes que ens han proveït d'històries de vida es traslladen en el propi territori.
L'última obra que volia comentar és la d'en Christoph Fernaria, que és una mica un misteri. En Christoph Fernaria, cineasta, ha filmat sobretot les aigües salvatges del riu Ter, és a dir, la part de muntanya, amb les seves pel·lícules, i ara ha decidit, ell és fill del Garona, és d'aigües manses, per dir-ho així, en la seva biografia, i ha decidit filmar la part baixa del Ter i emular una mica la història de Siddhartha, que es va trobar en el riu desesperat a punt de treure's la vida i el riu li va tornar aquesta vida que creia ja esgotada. Llavors està fent una pel·lícula, ell fa un cinema molt, molt vell, molt contemplatiu, molt insertat en la naturalesa, i suposo que serà, encara no he vist cap imatge, i suposo que serà preciós, així que us entreu i gaudiu de totes aquestes obres i feu cadascú la seva pròpia gramàtica, no? És a dir, intenteu buscar aquestes relacions, algunes subterrànies, com les mateixes fonts, i d'altres doncs, més evidents, que es poden gaudir, diguéssim, a nivells molt, molt diferents.